Hola, Núria, t'ha trucat la Maria. A mi? Què va? És igual, t'explico jo, que ja ens n'hem tard. Respira profundament. Tornem a presentar junts! Qui dius? Jo estic molt liada ara, T'escolto com lluny. El programa es dirà La Lanada. Com es diu? La Nada. Escolta, tu estàs en una tenda d'animals perquè hi ha molt de soroll d'ocells al teu voltant. Què dius, d'ocell, que estic treballant? Vaig per feina. Tenim 40 cantautores per conèixer en uns videopodcasts que hem de preparar abans de Setmana Santa. De Setmana Santa, però si això és ja... Què dius d'un videopodcast? Sí. Així es podran veure per televisió i escoltar per ràdio. I dels 40 cantautors, 10 són els que arriben a la final del mes de juny. Però hi ha premi en aquest concurs? Clar que tenim premi. Espera, que es nota. Residència artística, 5.000 euros i participar al Tastautors del 2027. Per on dius que surt? Com sempre, a la xarxa més. Però si no ens posem a treballar no hi arribem, Què? Tens ganes de tornar a treballar amb mi? Com li dic jo a aquest que no ara? Núria? Núria?